Bé, bona tarda a tots, bona nit o el que vulguem. Ja sabeu tots per què venim. L'acte d'avui, la tertúlia d'avui se centra en el tema del comú català. Suposo que ja teniu el paper que us ha preparat amb un resum de la temàtica i també del seu currículum. Per dir-ho en ben poques paraules, per no fer-me pesat, tots podeu llegir-ho ja, ho podeu trobar, però vull dir que més aviat el tema del comú ha sigut un gran oblidat a través de la història. Fins a les últimes dècades del segle XIX, pràcticament la història que s'havia fet era una història diríem, de les èlits, de la gent poderosa, dels reis i comtes, i llavors en aquest moment sí que, sobretot a Anglaterra, comença a dir el que podríem anomenar ja la història social, però amb poca embranzida. Comença però no arriba gaire lluny, fins que molt més tard ja ens en anem directament després de la Segona Guerra Mundial, que sobretot a través de l'escola que es diu Escola d'Annales, i també d'un grup diríem una escola marxista d'Anglaterra, doncs és quan es torna a posar en marxa tot el que és la història social i es comença a veure les coses des d'una altra perspectiva, sobretot des de la perspectiva social, des de la perspectiva de la gent, no de la perspectiva del noble i del poderós. Llavors, aquí a Catalunya això arriba una mica més tard. Podríem dir l'escola d'Annales aquí té una certa arriba a tenir una certa significació en la primera part del segle XX. Es destaca molt el Jaume Vicenç Vives. El que passa que Jaume Vicenç Vives mor jove, mor als 50 anys, mor l'any 1960. Llavors, doncs, per tant, també ha anat quedant una mica perdut el tema i, per tant, oblidat i, per tant, desconegut. Per la majoria desconegut, tot el que han sigut el comú a partir de l'edat mitjana. Llavors, aquí surt el David, un home, jo diria, no cal que et presenti gaire, ell viu a Igualada, ell en diu la Conca d'Òdena, és enginyer informàtic de professió, per tant no és historiador. És important, em sembla, veure, i per mi almenys té molt valor, és una persona autodidacta, és una persona que s'ha interessat a fons per aquestes temàtiques i s'ha llançat a investigar sobre això, i ho investiga des d'ell, lògicament des dels documents, des dels llibres, des del que sigui, però ho investigues tu i amb entusiasme. I aquest entusiasme és el que jo més voldria ressaltar d'ell, que em sembla que es veuen moltes coses. Bé, jo només, res més, tens la paraula tu. Jo penso que, això sí, podria valer la pena ressaltar que tot el tema del comú, doncs, amb el que, a pesar de tot el que s'ha anat fent de descoberta, el poc que s'havia anat fent de descoberta de la història social, no obstant, també durant tots aquests últims anys més aviat s'ha anat oblidant, s'ha anat posant sota la taula, perquè suposo que no ha interessat a tot el capitalisme regnant. També voldria dir que em sembla que és especialment important el tema, tenint present que en els nostres dies doncs tot va de cara precisament a fer al revés. Tot va de cara a apropiar-se els poderosos, apropiar-se de tota la cosa, de les coses públiques, apropiar-se de lo públic i fer-s'ho seu a tots els nivells, començant pel pensament, etc. Una mica tot. Per tant, em sembla que la història, aquesta recuperació de la història social ens ha de servir per anar descobrint nous camins i per apretar amb aquests nous camins de recuperació del comú. David, tens la paraula tu. Molt bé. Bona tarda a tothom.
gràcies per haver-me convidat aquí al Fòrum de Debats de Vic i sobretot al Ramon que m'ha contactat amb mi. Estic molt content d'estar aquí. Per mi és un somni des de que va sortir publicat el llibre l'octubre del 2015, fa un any gairebé, el que està passant, no? Ja, al final de la presentació també explicaré alguna anècdota i tal del que estic vivint, no? Per mi és un repte, com diu el Ramon. Jo no sóc historiador, sóc historiador, investigador autodidacta, diguéssim, i a més és un repte perquè he fet un llibre sobre la història popular catalana, una història des de baix, que es diu, el que ha comentat el Ramon. La història des de baix sorgeix a partir de la segona meitat del segle XX per uns historiadors britànics del Partit Britànic comunista, com l'Eric Hobsbawm o l'E.P. Thompson, que comencen a posar el focus sobre el que és la història popular, no? I no tant sobre l'elit, que és la història que avui dia continuen inclús a les escoles i als mitjans de comunicació, que quan parlen d'història quasi sempre parlen d'història de l'elit, inclús avui dia, no? I és un repte també perquè jo, tot i que soc català, doncs fa 4 o 5 anys no parlava el català pràcticament. O sigui, soc de l'Hospital de Llobregat, ara visc a Igualada. A Igualada es parla molt més el català i fer un llibre en una llengua que no domino, encara que és la meva, no? I doncs és un repte en tots els sentits, no? I fer presentacions també és un repte, perquè jo soc enginyer informàtic, és una professió més introvertida, sobretot si estàs davant d'un ordinador, i fer xerrades davant del públic doncs és una cosa que porto. Aquesta és la 32 presentacions que he fet, i són moltes presentacions per una persona desconeguda, sense difusió per mitjans de comunicació del llibre, etc. Tot es fa per al boca a orella, no, diguéssim, i és sorprenent per a mi el que està passant, no? Perquè cada presentació que vaig, no sé, m'han comentat que es parla molt del llibre, per exemple en assemblees de la CUP o del seminari Taifa, o moltes coses que realment és sorprenent el que està passant al llibre, no? Jo, quan això, explicaré ara una mica com va sorgir tot això, la idea aquesta de fer un llibre, no? O un estudi a partir de la crisi econòmica. Jo, sobretot amb l'esclat del 15M, jo em vaig començar a preguntar sobre tot això, sobre el tema de les assemblees al carrer que hi havia el 15M. Em van deixar molt al·lucinant, no?, del que estava vivint allà, no? Això, el tema d'assembleari, cooperativista, tot això no el coneixia. Hi havia moltes coses que desconeixia, sobretot, per exemple, o inclús la revolució social que va haver amb l'esclat de la Guerra Civil, etc. O sigui, hi havia moltíssimes coses que desconeixia, i a través de la crisi i del 15M vaig començar a fer-me preguntes i a conèixer tot un món, no? I va ser a través d'una xerrada d'un pensador autodidacta també, que és castellà, que es diu Félix Rodríguez Mora, que va començar a parlar sobre formes d'autogovern d'altres llocs, per exemple de Castella i Lleó, de País Basc, d'Astúries, de Galícia, etc. I des de l'edat mitjana, i amb béns comunals, tot això no em sonava de res. O sigui, i en una presentació que va fer aquí a Barcelona, i el vaig conèixer, i va dir, va comentar que ell de Catalunya no sabia res de béns comunals i d'assemblees populars, que no sabia si aquí s'havia donat això, i que animava a algun català que fes aquest estudi, aquesta divulgació, i se'm va quedar això, i aquí estic, no? De fet, és que jo no tenia cap idea de fer un llibre. Vaig començar amb un estudi de veure si aquí a Catalunya es donava el mateix que s'havia donat en altres llocs de la península i a tota Europa, que no fos, que semblava que era una anomalia
històrica, que a Catalunya sempre es parlava d'individualisme agrari com un individualisme agrari etern i que aquí no havia res d'això, no? Doncs vaig començar a investigar i vaig veure que era mentida, perquè hi havia molt d'assemblees populars i molt d'història de béns comunals i emprius aquí a Catalunya, no? I d'allò que era una simple curiositat de fer un estudi, volia fer un article al meu blog i tal, al final vaig trobar tantíssima informació, no informació a l'abast era complicat perquè era, per exemple, tesis doctorals o llibres acadèmics o llibres que estaven ja descatalogats a llibreries de segona mà, etc. O sigui, va ser un estudi d'anys, i la meva dona ho sap, que està aquí, de sortir del meu treball d'informàtic, d'enginyer informàtic, a casa, matinades, caps de setmana, ja fent estudi, fent tots els esquemes per entendre tot el que estava, perquè clar, al principi no, per fer-me una idea de conjunt, perquè el llibre surt una idea, o sigui, surt tot, no? O sigui, des de l'època preromana, diguéssim, de les societats iberes, aquitanes, etc., fins al segle XIX, i no només, els estudis que es fan normalment són molt locals, parlen a nivell de béns comunals o de consells i tal, però igual és una tesi doctoral d'un poble, no? Però fer un llibre on surten tantíssims pobles de Catalunya és el primer que es fa, o sigui, vale. Llavors, va començar amb això, el 15M, i també amb el tema que es va donar també a la vegada, el tema del procés d'autodeterminació, d'independència, etc. O sigui, són dues coses que van de la mà, no? Diguéssim, el Comú Català porta ja el títol les dues coses, no? El comú, que és la història comunal, i la part catalana, no? Que és tots aquests dos processos que han convergit, no? El 15M i el procés d'independència, no? I, el comú és una cosa que està molt de moda ara. Sembla que ara molts partits utilitzen aquest concepte, aquest mot, en Comú Podem, el Comú de Lleida, etc. Hi ha molts partits que l'utilitzen, i inclús també a nivell econòmic, i està l'economia del bé comú de Christian Felber, o sigui, que és una cosa que està molt de moda, però és una cosa molt antiga. De fet, és una cosa des del principi de la humanitat, com jo vaig veure, no? Que no és una cosa només de l'edat mitjana, sinó que pràcticament quan es crea una comunitat humana, al principi tot és comunal, i tot es fan per assemblees, etc. Llavors, per entendre una mica el que és resumir una mica el llibre, s'ha de... vaig pensar en el que és la tríada comunal, no? És un concepte que m'he inventat jo, diguéssim, la tríada comunal catalana, que aquí es veu no només la part, no sé si es veu bé, quan es parla de comunal es pensa només normalment en la part econòmica, no? La part aquesta d'aquí de béns comunals, d'emprius, etc., no? Però el comunal és molt més que tot això, o sigui, hi ha una part social, hi ha gent darrere que mou tot això, no? Ara estem en una època molt economicista, que només sembla que tota la realitat es pugui descriure a través de l'economia, dels diners, etc. Però davant de tot això hi ha persones. I jo, de fet, vull parlar també de la part social. El llibre surt molt la part social, el comú de béns, o sigui, el comú no és només el comunal, sinó que també són persones, és una comunitat, no? El comú de béns, la solidaritat, l'ajuda mútua, etc., no? I també la vessant política. El comú també és la institució d'autogovern local en molts llocs. De fet, avui dia a Andorra encara els ajuntaments es diuen comú. I per què a Andorra es diuen comú? Perquè allí no va haver decret de nova planta. A partir de decret de nova planta, a Catalunya es desfan totes les institucions locals i s'imposa el model d'Ajuntament castellà. Però a Andorra això no es va donar, i Andorra era
tenia, bueno, igual que el Pallars Sobirà i altres llocs i Vall d'Aran hi havia el comú, doncs també hi ha Andorra. Doncs, bueno, és la tria d'aquesta, no? La part econòmica, la part social i la part política, no? I en les tres vessants doncs, surt el comú, no? Començaré per la part social, no? Per la part de la gent, no? Clar, tenia uns trets molt diferents a com som nosaltres ara, com és la societat avui dia, no? Avui dia som una societat més individualista, ¿vale? No tan comunitària, no? Com era abans, no? Tenia una sèrie de característiques, per exemple, que seguien la tradició oral a nivell de comunitats rurals, tota l'alta edat mitjana i la baixa edat mitjana també, moltíssima gent seguia la tradició oral en lloc de la tradició escrita, no? Això no fa que fossin ni superiors ni inferiors, eren simplement diferents, era un altre tipus de comunitat, de gent, no? Bueno, penseu que nosaltres quan escrivim o quan llegim ho fem sols, no? Doncs ells que seguien la tradició aquesta oral, el que és ja per expressar-se, inclús per pensar, ho feien en comunitat, no? Ja el Pedro García Olivo, que és un professor que va estar en contacte amb comunitats indígenes i també en societats rurals marginals, etc., ha estat molt en contacte amb tradicions orals, no? I diu que són molt diferents, inclús tenen una estructura de personalitat molt diferent a nosaltres, una forma de pensament molt diferent, és una forma totalment distinta, no? I això es dona un caràcter molt comunitari, no? Però hi ha altres coses també que era diferent, no? A nivell de comunitats rurals i durant molt de temps també a les viles i tal, els diners no hi havia gaire diners, no? En les societats econòmiques de subsistència, on els tipus d'intercanvis i de transaccions econòmiques eren altres, no? Per exemple, el David Graeber, que és un antropòleg també, em sembla que és britànic, que ha estudiat tot això també, per exemple, diu que la barata, que pensem normalment que en aquesta societat es dona més, la barata és el trueque en castellà, no? Doncs no, diu que en aquestes societats no es donava el troc o la barata, sinó es donava més els intercanvis de forma com a regal o com a préstecs sense interessos ni moneda. Hem de pensar que en un troc és una transacció immediata, o sigui, han d'haver dos productes d'un valor similar perquè es doni aquest intercanvi, no? I això és difícil en comunitats d'aquest tipus. Doncs es feia més això, no? Els préstecs, que es deixaven les coses i quan poguessin ho retornaven, i això ho feien sense interessos ni moneda, vale? Després també una altra característica són que seguien els usos i costums en lloc de la llei, no? Hi ha gent que pensa que la llei usos i costums és el mateix. Per exemple, el Regine Pernot, que és una medievalista francesa, ho explica en una anècdota que un professor als seus alumnes explicava això, que els usos i costums és un tipus de llei, i ella deia que dir això és no entendre res d'aquesta època de l'edat mitjana, tal, no? I bueno, hi ha altres societats que avui dia segueixen els usos i costums, no? Els usos i costums, el costum és un ús que neix de la terra, ¿vale? I que per l'ús prolongat i reiterat al final el comú de veïns o la comunitat ho accepta, no? Com és una norma que neix del comportament, i la llei és diferent. La llei és una norma que ve de dalt, diguéssim, d'un poder central i que condiciona, diguéssim, no? I crea comportaments. O sigui, una neix des de baix, l'altra neix des de dalt, no? Clar, amb això també tenim el tema dels drets, no? Els drets humans, per exemple, que és un concepte a nivell que sorgeix amb el liberalisme i l'il·lustració i l'opinisme, neix d'un concepte individualista. O sigui, els drets és que jo vull que em concedeixin alguna cosa, no és com un privilegi, tal, no?
però aquestes societats, inclús avui dia hi ha societats indígenes que no tenen el concepte aquest de dret, sinó més de responsabilitat cap a l'altre. Inclús a nivell de vocabulari no ho tenen, aquest concepte de dret. No? Penseu que el dret al final és una llei. Vale? Hi ha un llibre, no sé si el tinc per aquí. Sí. Aquest que es diu La tirania dels derechos, que parla d'això, no? I diu, per exemple, el que és el dret a l'alimentació, no? El dret a l'alimentació, en realitat, l'alimentació és una necessitat vital, no és un dret, abans de tot és una necessitat vital. No? Convertir una necessitat vital en un reclam legal que pot ser atorgat o no per un poder és perillós. Igual ho poden fer en el dret a la salut, a l'educació, etc. No? Doncs aquí ho explica, no? Que això és molt... I ells ja tenien aquest concepte que veurem després també de responsabilitat cap als altres. No? Moltes comunitats indígenes no tenen el jo com en el seu vocabulari, però tenen els altres. No? Hi ha una filòsofa francesa que és la Simone Weil que diu: a una illa deserta no tenim drets, tenim obligacions. Vale? Perquè no hi ha ningú que ens concedeixi res de lo que és un dret. No? Després també el tema de comunitat imaginada, comunitat experiencial. Abans la gent s'estimava el seu ball, el seu poble, la seva conca, la seva comarca, etc. Però no tenen concepte de comunitat imaginada, no? Que la comunitat imaginada és un concepte, crec que és del Benedict Anderson, que després en el que és l'estat-nació, doncs és una abstracció, diguéssim, que t'estimes una cosa que en realitat no ho tens com una experiència, com algo empíric, no? Sinó que ho tens, per exemple, no coneixes el que hi ha a 300 quilòmetres de la teva casa, etc. Aquesta gent, la comunitat experiencial, doncs es coneixien pam a pam el territori on vivien, no? Les plantes, les muntanyes, la gent, o sigui, els veïns, parlàvem continuament amb els veïns. Nosaltres a la ciutat, al món urbà, per exemple, en molts llocs no sabem ni com es diu el veí del costat, o sigui, de fet, és això, no? O sigui, és una comunitat més basada en l'experiència, no? Llavors, al final, què és el comú, no? El comú no es defineix per el número d'habitants d'un lloc, sinó per les relacions horitzontals i els vincles tan importants que tenien. No? I un sinònim del comú seria, en aquella època, seria universitas. Universitas és la comunitat d'habitants d'un lloc. Vale? Abans de ser la institució local més important de Catalunya, universitas és una comunitat humana. Vale. Això no m'acostuma al catxarro aquest. Vale. Llavors, si seguien la tradició oral, com poden conèixer sobre ells, no? Doncs, realment conèixer-los al 100% no ho podem fer mai, vale? O sigui, és el que es coneix com la il·lusió institucionalista, creure que a través de documents jurídics d'aquella època, d'altres poders, podem conèixer una societat. Doncs no és veritat, no? Perquè els documents aquests surten des del punt de vista de l'elit, dels senyors, dels comtes, etc., no? De l'església, però mai d'aquesta gent. Però sí que a través de l'arqueologia es pot conèixer, sobretot a l'edat mitjana, que hi havia menys documentació, però també a través dels documents de l'elit es pot conèixer alguna cosa dels costums, de que hi havia prius, de que hi havia béns comunals, etc. No? I en moltes cartes de poblament surten paraules com aquesta en llatí: Antiquitus conseverum, protantiquitus effiere consuetum, antiquitus consueti, etc. No? Que això el que vol dir és la carta de poblament, quan es donava un privilegi, en realitat el que estava fent el comte, el rei, el senyor, era acceptant un costum que ja existia des d'abans, no? O sigui, això antiquitus conseverum, com és costum des d'antic, jo concedeixo això, no?
O sigui, en realitat no estava donant res, sinó que ja la comunitat ja tenia això. Era més una forma de legitimar el poder que no un benefici per a la comunitat, no? El Josep Maria Font i Rius, que és un historiador, que és l'especialista més gran a Catalunya de cartes de poblament, de tota aquesta documentació, diu això, que quan surt un costum d'aquests és l'aparició oficial, però no és la real, que és molt més antiga. I els usos i costums és el decret constitucionari, o sigui, és un altre sinònim d'usos i costums. Avui dia el decret constitucionari és l'últim, diguéssim, dintre del decret, i el primer és el decret positiu de l'Estat, no? Però durant molts segles el decret constitucionari va ser el primer, diguéssim. Ara ho veurem. Per exemple, aquí he tret de 3 fragments d'historiadors que parlen sobre els costums, i aquí es veu que va ser primer el costum i després el decret territorial, que era el decret territorial que volien imposar els senyors, els comtes, els reis, etc. Però durant molts de temps a nivell local la prioritat era el costum, no? El Izquierdo, por ejemplo, el historiador Izquierdo diu: l'ús comunal responia a un costum de temps immemorial anterior al privilegi polític concedit pel rei, una exempció que la major part de les vegades era posterior i prescindible per al comú. O sigui, que quan arribava un privilegi polític, igual que un decret, doncs era una cosa que no, per la comunitat era prescindible, no? En realitat moltes vegades, no? També Font i Rius diu: les cartes de població no reflectien tot el dret local basat en la tradició oral, sinó que només representava el nucli confirmat pel poder comtal o senyorial. O sigui que el que sortia a les cartes de poblament era alguns dels costums que hi havia a nivell de tradició oral, no? I per últim, el dret territorial de procedència reial i senyorial va ocupar un lloc secundari tot prevalent el dret constitucionari de cada poble. O sigui, el que diu aquí, no? Durant molt de temps, primer era el dret constitucionari i després era el territorial. Avui dia és al revés, l'últim és el constitucionari. Encara continua, però és l'últim. I després d'això, de parlar una mica de la vessant social, parlaré ja de la part econòmica, dels béns comunals i les pràctiques comunals. Quan parlem de comunals pensem que és només la part de boscos, pastures, etc. I és molt més que tot això, ja ho veurem. El primer és això, que els comunals eren els béns del comú, que estaven fora del mercat, que no es podien lucrar amb això, era una economia de subsistència, no era una economia d'acumulació com avui dia és el capitalisme, i no es podien vendre res. O sigui, de fet, avui dia els comunals que queden, que estan en mans de l'Estat, no es poden vendre, s'ha de canviar el seu caràcter comunal per poder fer la venda. Llavors, durant aquella època, el que existia era el concepte de coproprietat o de propietat compartida, d'aquests compartits. Avui dia és la propietat privada absoluta, diguéssim, però això és de fa 200 anys. Abans no existia, abans hi havia sobre un mateix predi o sobre una mateixa terra podien haver d'aquests compartits. O sigui, una comunitat podia tenir un tres i un senyor podia tenir uns altres, etc. Després, a nivell de béns comunals existien molts tipus, però dos principalment, que són els lous comunals, que són més antics, que és quan la comunitat tenia el domini directe i el domini útil, diguéssim, tenia el control absolut. I els emprius és quan ja els senyors comencen a entrar sobre això, sobre aquesta economia, i ja comencen a obtenir el domini directe, i el domini útil és de la comunitat, però al final era a nivell d'ús, tenien el mateix en un cas que en l'altre, el comú de veïns. Amb això de les pràctiques comunals, que és un altre tipus que no es parla tant, sempre es parla de béns comunals, sobre predis que no són comunals no es parla tant, i aquí es veu clarament la diferència que hi ha en el món actual de la propietat privada
la propietat estatal, no? Perquè quan parlem de propietat pública en realitat hem de parlar de propietat estatal, ¿vale? No és ni comunal ni... Sí, és una altra cosa, no? Doncs en les pràctiques comunals es veu això, no? Per exemple, la servitud de rostoll era un tipus de pràctica comunal on el bestiar del comú podia entrar a una terra, un cultiu, després de la collita, un cultiu que fos de propietat familiar, per menjar el rostoll, el que quedava, diguéssim, després de la collita, no? Però hi ha molts més tipus de pràctiques comunals. L'espigatge, per exemple, era que podien entrar qualsevol veí del comú, podia entrar a un cultiu familiar, una terra familiar, i que es trobés a terra una fruita o espigues oblidades, etc., no se podia recollir, tenia el dret d'espigular, diguéssim, no? Al castellà em sembla que es diu rebusca, derecho de rebusca. També la servitud de redall és similar a la servitud de rostoll, però no es dona en cultiu sinó en prats. En prats que són de propietat familiar, el bestiar del comú té dret a les segones herbes. I així podien continuar. També hi havia mitjans comuns de la indústria de la transformació, molins, fargues, forns. Al principi el domini directe i útil era de les comunitats, al llarg de la baixa edat mitjana i tal, doncs ja el control d'alguns molins, etc., és sota control senyorial, però el domini útil continua sobre del comú, diguéssim, no? També hi havia arrendaments comunals o serveis públics, carnisseria, albergs, botigues, etc., però no des del punt de vista com ara de treure un benefici, sinó per garantir el subministrament d'un producte, d'un aliment a una comunitat. O sigui, s'arrendava un establiment com una carnisseria a algú, però havia de garantir això, el subministrament. No era l'objectiu principal, no era l'obtindre beneficis. Per això també en aquest tema també podem parlar dels gremis, que eren més, l'objectiu era més la seguretat dels artesans que no l'obtindre beneficis. Per exemple, els gremis prohibien que es pogués baixar el preu, baixar la qualitat de la matèria prima. Això era un obstacle per al capitalisme, perquè clar, això no... Per això es van encarregar al segle XIX, els decrets de les Corts de Cadis van prohibir els gremis, perquè això impedia el desenvolupament del mercat, perquè es posava la seguretat i la subsistència davant de l'acumulació de capital. A més de tot això, hi havia també la seguretat, que era comunal en molts llocs. Hi havia serveis de guaita, que eren a les torres de guaita es feia la vigilància i s'anaven tornant els veïns. I també hi havia milícies populars. Les milícies populars, el que és l'os veïnal, que rebien diferents noms a diferents pobles. L'edat mitjana això era molt heterogènia i cada poble podia, per exemple, sacramental, sometent, cavalcada, etc. O sigui, tot el que és la defensa de la població ho feien els propis veïns. A les ordenances de moltes poblacions es demanava que tots els veïns a casa seva tinguessin armes. De fet, si tenien el control també de la indústria de la transformació, de fargues, forns, etc., doncs podien fer espases, podien fer escuts, etc. Estaven una mica a la mateixa alçada, diguéssim, que els senyors en qüestió d'armament. També hi havia prestacions col·lectives de treball. O sigui, els serveis, el que és arreglar un pont, una cosa pública, ho feien els veïns. A Vall d'Aran es deia Bediau, a altres llocs es deia Treball a Lloba, etc. Rebia diferents noms. I també hi havia l'ajuda mútua. Per exemple, el Kropotkin té un llibre de l'ajuda mútua que parla de tot això des de molts segles abans. I aquí a Catalunya es donava l'ajuda mútua també, com el Tornajornal, el Tornallom, que no era més que
un intercanvi de serveis, no? Jo t'ajudo avui a recollir les teves patates i tu demà em fas el mateix, no? I tot això, ja veieu que era una economia molt diversificada, on les famílies tenien els seus horts, els seus animals, etc. I com a complement tenien tot això. També podien treballar de forma esporàdica per cases grans, treballar jornal, diguéssim, però de forma esporàdica, no com ara, que el treball assalariat és el dia de cada dia, no? El dia a dia. Doncs això, no? Veieu que és una economia molt diversificada, no com ara, no? O sigui que l'objectiu era això, l'autosuficiència i la subsistència de tothom, no? I això donava un equilibri social molt important, no? Quan això es trencava, doncs hi havia revoltes, hi havia guerres, les remenses va ser un exemple, etc. Els segadors no era només un tema per exemple, els segadors, doncs al final era que s'estaven endeutant perquè la població dels pobles estava pagant la guerra, diguéssim, no? I així molts, de fet, les guerres van ser una de les causes per al endeutament de les universitats i dels comuns, i en molts casos van vendre, o sigui, es van veure obligats a vendre béns comunals per poder fer front als deutes, no? Llavors, els béns comunals, com són, no es poden vendre, normalment no solen sortir a la documentació. A vegades surten com a afrontacions, com gintar, o sigui, quan es veu, per exemple, un contracte de compra-venda, per exemple, en aquest cas és d'un molí de l'any 1002, en les afrontacions es veu que els comuns, quan es parla dels llindars del molí, surten, a l'est hi ha el comú no sé què, etc. D'aquesta forma es pot detectar a l'edat mitjana els comuns que hi havia. Hi ha moltes formes de detectar tot això. Per exemple, també amb la toponímia. Per exemple, aquí al municipi de Sora, aquí a Osona, no? Sí, Sora, hi ha un bosc que es diu Semprius, que es diu Semprius també. Doncs a través de la toponímia també podem conèixer que en el passat hi havia béns comunals, això d'Emprius o de Deveses o de la muntanya del Comú, per exemple a Tortellà, que vaig estar fent una presentació, després parlaré també de Tortellà, hi ha el Comú de Tortellà, que és una muntanya i que es continua dient així, i ja en la toponímia es poden trobar molt. De fet, aquí he posat alguns més, a més dels Emprius de Sora, la devesa de Rupit i Pruit, la devesa de Sant Bartomeu del Grau, Serra de les Comunes, a Montanyola, les deveses d'Oristà, Serra de les Deveses a Oristà. Les deveses era un tipus de comunal per pastura. I avui dia continua. El que passa que ja no és el comunal com es coneixia antigament, com béns del comú de veïns, perquè el comú de veïns ja és un concepte que no és ni jurídic ni res. O sigui, de fet, no sé si era a l'Audiència, al Suprem, hi ha dos sentències que diuen que el comú de veïns no pot ser un concepte jurídic, perquè si fos un concepte jurídic tindrien un problema a l'Estat, hauria de tornar molt comunal als pobles, no? I hi ha dos sentències expressament que diuen això, que el comú de veïns no pot ser un concepte jurídic. Llavors, avui dia hi ha una sèrie dintre del que és el catàleg de forests d'utilitat pública, hi ha comuns que el seu origen és el comunal de l'edat mitjana de més enllà. Aquí es veuen uns quants. Per exemple, en Sant Pere de Torelló es veu que la riera forma part de o sigui, el titular és l'Ajuntament. Hi ha més per aquí. La Grebolosa també és de Sant Pere de Torelló. Sí, però ja és de la Generalitat de Catalunya, del titular. Hi ha diferents titulars.
O sigui, són institucions de l'Estat. També hi ha de privats en conveni, que són, la gestió és pública però la titularitat és privada. Però tot això molts són antics comunals que ho han passat a l'Estat o estan en mans de societats de veïns però que es veuen com privat, no? Bueno, ja el que la Generalitat té un programa anual d'aprofitaments, vale? On cada any doncs, tots els comunals que tenen els ajuntaments poden fer un aprofitament, fer subhasta i adjudicar aquests comuns per treure benefici també, no? Els béns comunals avui dia són inembarcables, imprescriptibles i inalienables i no estan subjectes a cap tribut que gravi la seva titularitat. O sigui, mentre tinguin el caràcter comunal no es poden vendre. El que passa és que també a la llei dona la possibilitat de canviar aquest caràcter i es dona això molt també de privatitzar comunals avui dia, a través d'això, per exemple, si durant 10 anys seguits els veïns no treuen profit d'un comunal, es pot convertir en de propis, digués, o es poden vendre, diguéssim. Hi ha diversos principis, diguéssim, per això, perquè es passi de comunal a privat. Aquí hi ha un exemple de Fustef Pastures, de programa anual d'aprofitaments d'aquest any, del Brull, el municipi del Brull. El forest és el Vilar de la Castanya, i per una banda troben l'aprofitament fustaners i per altra de pastures. Aquí hi ha dos tipus, de fusta i pastures. Això avui dia. També hi ha casos que troben aprofitament d'apicultura i d'altres coses, també de canyes. A Lleida es dona molt l'aprofitament de canyes, però això ho tinc apuntat aquí. Abans era molt més, era dels forests de les muntanyes es podia treure molt més, no? Per exemple, es podia treure llenya, llenya per als forns, per les llars de foc, etc. Carbó vegetal per activitats artesanals, la fusta per manteniments d'edificis, etc., per reparacions, la retsina per quitrà, també el taní ruscla que es treu de l'escorça de roure, i això per adobar peix. També això és la grana, això d'aquí, que és per tintoreria i es treu d'un insecte, un homòpter que viu a un arbust que es diu garric, i avui dia el colorant és 120. Abans es feia servir per tintoreria, avui dia es fa per iogurts de fresa, de maduixa, per iogurts de maduixa, per el carmín dels llavis, diguéssim, també és 120, no? El colorant abans era només per tintoreria, però això és molt antic, o sigui, es treballa d'un insecte des de fa molt temps. També fruits silvestres, grans, pinyons, castanyes, etc. El suro, també, les plantes aromàtiques, el margalló, per objectes de cistelleria, per fer escombres, la casa, les plantes medicinals o plantes per cuinar, les pastures també per al bestiar, els bolets, o espart també per fer cabassos o espardenyes, etc. I així podien continuar amb molts productes que podien treure no només per alimentar-se, sinó per fer coses, per fer coses del dia a dia. O sigui que avui dia és més enfocat per la llenya, per pastures i tal, però abans tenien un complement perfecte per subsistir. I després, per veure una mica com estava d'oblidat tot això dels comunals, hi ha una frase que m'agrada molt del Josep Maria Brinca i Portella, que és un historiador català, que és una de les expertes
de comunals, no? De Catalunya, sobretot del Pirineu. I diu això, no? A veure, espera un moment que... Diu: la consideració històrica dels béns comunals sembla que no té molt d'èxit entre nosaltres els historiadors catalans. Poques anàlisis contemplen llur existència, llur extensió, l'engrellat dels drets i obligacions comunals al si d'una organització camperola o llur evolució en la Catalunya moderna. És un d'aquells temes marginals que on passa per alt o diu quelcom per omplir expedient. O sigui, durant molts anys els historiadors no li donaven molta importància a això, no? Dels comunals i de... Bueno, ja d'assemblees de veïns ja això pitjor encara, no? Però s'ha de saber que darrere d'uns comunals hi ha gent que fa les normes d'aprofitament, etc. No? I també a nivell internacional està molt desprestigiat tot això dels comunals. Per exemple, a la dècada dels 60 el Garrett Hardin va escriure un article a la revista Nature, em sembla que era, que deia que com els comunals eren d'accés lliure, que això no és veritat, però ell creia que sí, són d'accés lliure i la gent no té consciència de conservació, no es pot deixar que els usuaris facin, que tinguin el control sobre això, sinó que s'ha de deixar sota control dels estats o de les corporacions, perquè si no, si la gent tingués accés directe als comunals, doncs faria malbé i es carregaria el planeta en 2 dies, no? Però clar, això és mentida, perquè els comunals, els originals, primer, que no són d'accés lliure, i segon, que la gent tenia consciència de conservació, ¿vale? I això, a través de la investigació d'aquesta dona, que va ser la primera dona que va guanyar el Premi Nobel d'Economia el 2009, doncs va veure que això no, va fer un estudi sobre els comunals a nivell de tot el món i va veure que això era mentida, que ni accés lliure ni falta de consciència de conservació, no? De fet, hi ha una frase que ho resum molt bé el que ella pensa després de tota la investigació que va fer, que és això, no? No hi ha cap raó per creure que els buròcrates, els polítics o les corporacions, no importa com ben intencionats, són millors per resoldre els problemes que la gent del lloc, que tenen l'incentiu més fort per aconseguir la solució correcta. Això ho explica una mica el que va, tot el resum del que va veure ella, no? Per exemple, ella va fer diferents estudis, no? Un dels que va fer va comparar les pastures que van col·lectivitzar els estats de la Unió Soviètica i de la Xina amb unes pastures que eren comunals, que estaven sota control de nòmades mongols, no? I va fer com un estudi amb imatges via satèl·lit, i va veure que aquestes que estaven sota control dels estats degeneraven ràpidament, no? I les que estaven sota control de comunitats mongols, nòmades, que ho feien des de feia segles, doncs tenien una consciència de conservació molt més elevada que no els estats que tenien una consciència més de treure profit, de treure un rendiment, etc. De fet, Xina va intentar passar al model privat pensant que l'Estat no podia fer res, o sigui, no era el més adient, i tampoc es va recuperar. O sigui, que dir que la gent, l'usuari, diguéssim, no pot fer alguna cosa sobre això, doncs no és veritat, no? I això, aquesta frase d'aquí, del Jordi Vinyes, que és un regidor d'una entitat municipal descentralitzada del Vallès Sobirà, que té béns comunals, l'entitat municipal descentralitzada a Catalunya és l'entitat menor local, diguéssim, d'altres llocs. Doncs diu això, no? Jordi Vinyes també és historiador, a part de regidor, i diu: no són les muntanyes que pertanyen als veïns, sinó els veïns que pertanyen a la muntanya. O sigui, això és el que deia ell del caràcter del comú de veïns català i d'altres llocs també, indígenes, etc. Això és molt important, no? Per entendre el que és la consciència de conservació, pensar que hi ha uns béns que no pertanyen, sinó que és al revés, no? Que tu pertanyes a ells i que a més has de deixar per a les futures generacions, no? Tot això.
Bueno, tot això m'ho salto. I per últim parlaria de la part política, de la part de l'assemblea, etc. No? Quan es parla de la part política de la història de Catalunya surt molt el que és la Diputació del General, la Generalitat, no? El principi de la Generalitat. També les Corts, on hi havia tres braços, l'eclesiàstic, el militar i el popular, però en realitat el popular no era molt popular, perquè el 1283 només hi havien representats 12 poblacions i al 1705 25 de les centenars de poblacions que hi havia a tota Catalunya, no? I clar, aquí en aquest mapa, aquest diagrama, no surt les assemblees de veïns en cap lloc, o sigui, surt el batlle aquí, que és a nivell local, no? Però el batlle què és, no? El batlle és el representant del senyor, abans. Avui dia és el representant del poble, diguéssim, no? Però abans era al revés, no? Era la cúria del batlle, que es diu, que era el grup d'oficials del senyor o del rei en una comunitat local, no? El batlle, el jutge, el saig, etc. No? I al costat de la cúria del batlle hi havia la universitat, el comú, la parròquia, etc. Rebia diferents noms, no? La paeria. Vale, o sigui que abans estava molt diferenciat el que és el batlle, l'alcalde, avui dia, no? Parlem d'alcalde, de lo que és la universitat, la comunitat de veïns, no? Vale. Llavors, bueno, l'assemblea de veïns el que és la reunió per tractar sobretot allò que hem vist, no? Que teníem moltíssim en comú, no només el tema dels comunals, sinó la defensa, i si havien de fer un plet contra un senyor, doncs ho feien també en comú, o sigui, feien moltíssimes coses en comú, no? No feien el tema individualista, no, allà tota la comunitat ho feien tot, bueno, en conjunt, no? El mot universitat com a assemblea com a institució local és més del segle XIII, a partir de la creació del règim del municipi orgànic, diguéssim, per Jaume I, però bueno, abans es donaven altres noms com Concilium, per exemple. La primera carta, una de les cartes més antigues, la de Cardona, surt el mot Concilium, no? Que és l'Assemblea General de Veïns, però rebia diferents noms, no? Per exemple, Consell General, Junta d'Arbre, Consell Veixiau era a la Vall d'Aran, Consell Obert, etc. No? Aquí, aquestes imatges que surten aquí, fem, bueno, els balls que es fan al maig, no? A l'Arbre de maig, a Matapera, etc. Sembla que no tenen res a veure amb tot això, no? Doncs sí que tenen a veure, no? La Junta d'Arbre, per exemple, surt mencionat el costumari català de Joan Amades. El costumari català és un llibre, són 100.000 pàgines, bueno, són 5 toms, 100.000 pàgines en total de costums catalanes, i una dels costums que surten és la Junta d'Arbre, no? I és les reunions que es feien sota un arbre en molts pobles de Catalunya. Per exemple, hi havia inclús entre pobles, a Parets del Vallès, Mollets i Gallecs, es feia una reunió conjunta al costat de la masia de Can Ros, que ja no existeix. Vale? Però això es feia, la Junta d'Arbre es feia en molts llocs, no? I al final d'aquestes Juntes d'Arbre, explica Joan Amades, es feia un ball rodó al voltant d'un arbre, o sigui, de l'arbre que s'havien reunit, per tancar els acords que s'havien pres. O sigui, és com un costum molt antic, no? Que es feia, no, jo crec que no ve del cristianisme, sinó que ve de més enllà de paganisme o del segle, bueno, diguéssim, les comunitats camperoles, inclús a la baixa edat mitjana, encara que estiguessin cristianitzades, tenien connotacions paganes de societats anteriors, no? Íberes, prerromanes, no? Això sembla interessant, no? De que surti un llibre com el Costumari català, que és un llibre que explica costums del segle XIX i XX, o sigui, perquè veieu que és una cosa que ha continuat fins fa tant, no? A les assemblees feien moltes coses. Es podia fer la regulació d'aprofitar béns comunals, de creixement de ramats, l'ordenació per la defensa del mar contra tècniques depredadores, s'imposaven bans i empenyoraments contra els masusos,
plegaven contra les potestats, etc. No? Aquí surt ordenacions per la defensa del mar, no? I quan parlem de mar també hem de parlar, per exemple, que els comunals no només seran una qüestió de muntanya, sinó també de costa, vale? Hem de parlar, per exemple, del Port de la Selva, que és un poble de Girona, de costa, que tenien la gran xarxa comunal de pesca, vale? Era una xarxa molt gran, o sigui, jo vaig llegir una vegada les mides, o sigui, eren hectàrees, desplegada eren hectàrees. La tenien guardada a l'església del poble i quan detectaven que hi ha un banc de peixos que arribava, doncs tocaven a campanes i tot el poble agafaven la gran xarxa comunal i feien la pesca, uns des de la platja, altres des del mar amb barques, es tenien tota la xarxa i feien això, o sigui es feien treball comunal també en la seva xarxa comunal, no? O sigui que és una qüestió no només de muntanya sinó de tot, no? Aquestes reunions es podien fer en molts llocs i es podien anunciar de moltes formes, no? A toc de campana, banya, etc. No? A dins o fora de l'església, al nere d'un mas, a la plaça, sota d'un arbre, com hem dit, al pati del castell a fora, etc. No? Aquí no surt al cementeri, també a vegades es feien reunions al cementeri, es feien assemblees. Quan vaig estar a Tortellà ho vaig comentar, una cosa interessant per conèixer també els costums d'aquella època eren les visites, a partir del segle XIII feien visites pastorals als bisbats, o sigui enviaven gent, visitadors episcopals o pastorals per controlar una mica el que feien a les comunitats, no? Normalment ho feien una vegada a l'any, feien una visita, no? Hi ha llocs que ni una vegada a l'any, no, només inclús igual en anys no venien, però a través d'això i dels informes que escrivien després els visitadors es veu molts costums que existien, no? Per exemple, això del cementeri, durant molt de temps l'església volia tancar els cementeris perquè era un espai col·lectiu, vale? Era un espai col·lectiu que es podia utilitzar per moltes coses. A pobles de la Garrotxa, quan vaig estar a Tortellà, ho vaig investigar una miqueta per explicar allà i vaig veure que hi havia pobles que feien la bugada, la feien al cementeri. La gent tenien la roballa al cementeri, en altres llocs feien les assemblees populars al cementeri, en altres feien el bestiar entrava al cementeri per menjar les herbes, o sigui, era un lloc comunitari, col·lectiu, i a l'església això no li agradava i volia tancar, no? Volia fer la tenta passa, que al final ho va imposar, però perquè veieu que a nivell local això de pensar que la gent estava sotmesa al poder i tal, la gent feia una mica el que volia i de mica en mica es va anar, el control social va ser més fort, però durant molts segles això no, o sigui, la gent, inclús l'església per exemple era un espai que podia no només servir per fer la litúrgia i tal, sinó també podia servir de rebost o fer el mercat quan podia ho feien dintre, els visitadors episcopals per exemple es queixaven que dintre es feien festes, la gent ballava, després barellaven, entraven en armes, o sigui era un cachondeo diguéssim a l'església, o sigui que això a través dels informes de les visites episcopals o pastorals es veu una mica que la gent durant molt de temps feia el que volia, no? Vale. I a Vic també hi havia un consell, vale? Això, com a tots els pobles doncs hi havia un consell que Vic és una població molt antiga, vale? Ja diuen que es va destruir el 788 per serraïns, no? I es va reconstruir el barri, que és el que va donar el nom el Vicus Ausonensis, no? El Vicus que ve de barri, no? I l'any 1315 és l'any de l'aparició oficial, diguéssim, del Consell, però ja abans d'aquest any ja es feien assemblees, vale? Per exemple, hi ha documentades assemblees que es van fer el 1198 o el 1278 per al Montcada, vale? I així hem de pensar que quan es crea una comunitat es fa això, per tractar sobre allò com que era moltíssim, no? Vale, amb això ja,
Dir només que això dels comunals és molt antic. El Gaspar Feliu, que és un historiador català també, ho comenta, no? Que l'origen comunal està en les societats indígenes preromanes, no? D'aquí, que era el territori avui. Ibers, aquitans, bascons, etc. No? Quan va arribar l'individualisme, o sigui, els romans, es va enfrontar, diguéssim, una cosmovisió individualista amb una cosmovisió comunal, no? Els romans en aquella època, ja, quan entren aquí, ja tenien, bueno, el ius utendi et abutendi, el dret d'ús i abús sobre les coses, i clar, això va entrar en conflicte, no? Però quan es va enfonsar l'imperi romà, doncs moltes comunitats, o sigui, es van crear moltes comunitats rurals de nou, no? Per exemple, l'arqueologia a l'alta edat mitjana, el que és del segle V al X, detecta una fugida de les ciutats al camp, no? De nou, i es detecten molts assentaments, diguéssim, moltes comunitats autàrquiques, que no es veuen desigualtats socials. Per exemple, una forma de veure les desigualtats socials a través de l'estudi de les tombes. Si no es detecten en unes tombes bars, joies, etc., i en altres no, doncs això implica una desigualtat, no? Però si es detecta que totes les tombes són iguals, es veu això, no? Que són igualitàries, i hi ha més formes de detectar-ho, no? També es veu que es detecten moltes eines agrícoles, però no es detecten armes, etc., no? Que faci veure que hi ha una èlit, diguéssim, guerrera o militar, no? Llavors, una altra qüestió també important és que durant tota aquesta època que van estar les comunitats camperoles i que van conviure, diguéssim, amb els romans, els visigots, amb musulmans, carolins, etc., aquests poders, el seu objectiu era obtenir rendes i impostos. No tenien un interès especial en controlar a nivell local com s'autogovernaven o com feien la producció, no? O sigui, el seu interès era rebre rendes, impostos i ja està, no? Això amb el capitalisme, doncs ja els mitjans de producció ja s'han privatitzat, també el tema de la política en realitat no és, l'estat-nació no és ben bé una democràcia directa, diguéssim, com seria el que és aquestes comunitats, no? També, això de les rendes, també és interessant saber que moltes vegades les poblacions es negaven a pagar les rendes i això feia patir els senyors. Avui dia, si fem vaga per reclamar un salari i tal, durant la vaga no rebem el salari, o sigui, els que patim són els obrers, no? Però quan els camperos deixaven de pagar les rendes, els que patien eren els senyors, i això hi ha moltes queixes. Per exemple, a la sentència arbitral de Guadalupe, quan va acabar la Segona Guerra Remensa, allà es veu que molts senyors es queixaven que els camperos no pagaven les rendes, o sigui, que no va ser això de que pagaven delmes i etc., doncs sí que és veritat, però no era sempre, o sigui, és molt complexa, l'edat mitjana no és sempre igual. I després, tot això m'ho salto. Si després ja en la tertúlia podem parlar d'alguna cosa d'aquestes, de com van en crisi, etc. I només dir, per acabar, això d'aquí, de que això ara, el que havia comentat al principi, està una mica de moda, però no només a nivell polític o econòmic de les altres esferes, diguéssim, sinó també a nivell de la gent, no? De les classes populars. Aquí surt una notícia, per exemple, diu: Soriguera recupera el comú de vins i aixeca un mur de pedra de ruït, o sigui, fent prestacions col·lectives de treball, no? Ja que si no ho fa l'Ajuntament, doncs ho fem nosaltres i ja està. I així hi ha molts exemples d'això. Això que sembla una tonteria, no? Però és important, no? És empoderament de la gent, no? I per acabar volia explicar dues anècdotes que m'han passat durant aquest procés des que va sortir publicat el llibre, totes les presentacions que he fet. Aquesta és la 32. La primera és aquesta del juliol, que es va donar
van fer al juliol unes jornades sobre béns comunals al poble de Sort, al Pallars Sobirà, i es van reunir experts sobre béns comunals. Sembla que ho fan cada any, aquestes jornades. Entre ells estava Josep Maria Vinga i Portella, el Jordi Vinyes també, que ha sortit abans en una frase seva, i van fer això i al final van fer un informe sobre aquesta jornada, i una de les conclusions que van treure és que proposaven la creació de la figura del comú per millorar la governança dels béns comunals en zones rurals. O sigui, volen recuperar això, o recomanen això, no? I el llibre aquest, que està en paper però que també es pot baixar des de la web aquesta de Fundació del Món Rural, jo per interès que tenia, per veure que havien parlat i tal, vaig veure que la bibliografia sortia el meu llibre. O sigui, que sembla que ha arribat fins allà, fins inclús no només a la gent, al públic en general, sinó també als experts. Sembla que ha arribat i que es veuen, no sé, en cor de posar-ho en la bibliografia. O sigui, sembla que, no sé, això em dona, no sé, molta alegria de que sembla que he fet un treball que va més enllà de les meves expectatives inicials, no? I després, aquesta anècdota d'aquí de Tortellà, no? Vaig fer una presentació allà perquè, al juliol també van fer a Catalunya, quan s'acaba l'escola a l'estiu, fan camps de treball per la Generalitat i van joves allà a participar, són com unes colònies i tal, però que fan un projecte en comú, no? I a Tortellà el que van fer és recuperar la muntanya del Comú de Tortellà, una muntanya oblidada que era comunal. Van recuperar els camins, o sigui, van netejar tots els camins on antigament els veïns anaven per la seva subsistència, no? I van senyalitzar tots els camins del comú, etc. I després també van fer un treball, un estudi històric a l'arxiu de Tortellà sobre aquesta muntanya. I no sé, em va agradar molt, no? I vaig anar cap allà a fer la presentació i li vaig preguntar al que havia organitzat aquest camp de treball com se li havia corregut aquesta idea de fer això, no? Em semblava genial, no? I em va dir que havia llegit el Comú Català i que diu, pues he de fer alguna cosa. O sigui, no sé, que sembla que d'alguna manera estic influenciant, i a Vilanova de Meià també vaig explicar això i van dir, doncs l'Ajuntament diu, farem un camp de treball també per recuperar, tenen comuns allà també, per recuperar els comuns, la muntanya d'allà, no? I amb això ja volia acabar i passar, no sé, si voleu que passem a la tertúlia.